amb les hores, a practicar un poquet més i ara hem d'escriure així de manera digital les 9 en punt, les 4 i mitja, 12 en punt. Les 9 en punt serien les 9, les hores davant i en punt són les 9:00. Les 4 i mitja serien 4 i mitja havíem dit que eren i 30 minuts. Les 12 en punt seria el número 12 davant, que són les hores, i 00 minuts. Les 5 i mitja serien les 5 i 30 minuts. Les 6 en punt serien les 6:00. I les 2 i mitja serien les 2 i 30 minuts. Anem a practicar un poquet més. Diu, senyala el rellotge que marca les 3 en punt. 2, 4, 3 i mitja i 3 en punt. Perfecte. Quin rellotge marca les 7 i mitja? 6 i mitja, 7 i mitja. Aquí està. Perfecte. Una altra que tenim bé. Quin rellotge marca les 8 en punt? 7, 8 i mitja i 8 en punt. Molt bé. Senyala el rellotge que marca les 12 en punt. 11 i mitja, 12 i mitja, 11 en punt i 12 en punt. Molt bé. Senyala el rellotge que marca les 11 i mitja. Ahí va, 11 i mitja. Perfecte, el primer. I hem acabat l'activitat perfectament. Anem a fer una altra. Ara ja no tenim un rellotge analògic, el tenim digital. Ara tenim un analògic, amb les saetes. Recordeu que la fletxa xicoteta marca les hores i la gran els minuts, que si marcava el 12 era en punt i si marcava el 6 era i mitja. I ara diu, senyala el rellotge que marca les 9 en punt. Estes són les 2 i mitja i estes són les 9 en punt. Així el tenim, el segon. Comprovem? Perfecte. Correcte. Quin rellotge marca les 12 en punt? Anem a comprovar. 2 i mitja, 9 en punt, 5 i mitja i 12 en punt. Comprovem? Això és. En què rellotge podem veure que són les 2 i mitja? Doncs mireu, així, en el primer, 2 i mitja. Perfecte. Comprovem i no vol. Molt bé, hem acabat l'activitat. Continuem a les activitats del llibre. Diu, dibuixa les hores en els rellotges. Hem de transformar les hores analògiques a les digitals. Doncs, molt fàcil. Diu, així són les 10, ja havíem dit que i 12 són en punt. Així que són les 10, 0, 0. Si passa una hora, posaré que seran les 11 amb el xicotet i amb el gran que són els minuts en el 12 i serien les 11 en punt. Però si ha passat mitja hora, continuem tenint les 11
en la fletxa xicoteta i assenyalant els 6, perquè han passat la meitat, mig rellotge, mitja hora. I serien les 11:30. Perfecte. Continuem? Diu, així assenyala la xicoteta, que són les hores, el 2, i la gran, la meitat del rellotge, que són 30 minuts. Us dic per què són 30 minuts, perquè d'ací a 6 són 5, 10, 15, 20, 25 i 30 minuts. Cada nombre que passa per ací, que va votant, són de 5 en 5. Diu, si passa mitja hora abans, així que tira cap a davant i serien les 2 en punt. Si són les 2 en punt, són les 2, 0, 0. I ara diu que una hora abans. Aleshores, en comptant el 2, l'hora serà una més endavant. Vaya fletxa més xuxurria que m'ha eixit. I una hora continua, són la 1 en punt, una hora menys, com si fos Canàries. I ja tenim aquesta pàgina feta de manera molt divertida. Això és tot per avui. Besitos!